Bon dia, nens i nenes! Avui us porto una cançó que parla d'un animal que fa... Que sabeu qui és? Sí, és el cavall. Us sabeu alguna cançó? Sí? Jo me'n sé una que diu així. El cavall que està a l'estable s'ha quedat descalç, li falta una ferradura i no pot caminar. El ferrer li fa pica, pica, tintineja. El ferrer li fa pica, pica, picarà. Tots a la cavallerissa estan molt contents. El cavall té ferradures i se sent valent. Va així pel carrer, trota, trota i galopa. Va així pel carrer, trota, trota i salta bé.